Comentar-vos que l'UMIX, la unitat de mediació de l'ICS, està formada d'una banda per professionals de l'Institut Català de la Salut i d'altra banda per professionals que procedeixen de la Universitat de Barcelona de l'Observatori de Mediació. A més dels professionals de l'ICS i de la Universitat de Barcelona, tindríem els referents de mediació del territori, que són professionals que cadascú està assentat en el seu territori i serien les persones que en primera instància us atendrien en el cas de que acudiu a l'UMIX. Dir-vos també que seguim els principis de mediació i que ens regim per el codi ètic que tenim instaurat i que tenim elaborat aquí a la unitat de mediació. Si necessiteu qualsevol cosa, us esperem a l'UMIX. L'UMIX neix com un projecte, com una idea per cuidar el professional, no només en la gestió, que estem per la gestió del conflicte i la prevenció del mateix, sinó també en promoure aquesta cultura de la mediació, del diàleg, de veure les coses des d'una vertent molt més conciliadora. En aquest sentit, estem per ajudar-vos i en qualsevol moment podeu demanar ajuda, podeu demanar informació, podeu proposar nous projectes relacionats amb la comunicació, el diàleg, la gestió de les diferències. Qui es pot adreçar a aquest servei? Doncs a qualsevol professional de la casa que visqui directament una situació de conflicte o en sigui coneixedor, bé perquè forma part d'aquell equip i té confiança amb la persona, o bé perquè rep els efectes indirectes d'aquella situació. També es pot adreçar a la persona que tingui una inquietud per conèixer més eines de gestió, per fer prevenció, o tingui curiositat per conèixer el servei. Per contactar amb nosaltres, amb el nostre servei, el que heu de fer és posar-vos en contacte amb el referent més proper del vostre territori. Els referents de mediació de l'ICS volem a la unitat de mediació de l'ICS i donem a conèixer els sistemes i els principis de la mediació consistents en la voluntarietat, imparcialitat, bona fe i confidencialitat. Els referents de mediació són professionals de diferents disciplines que estem a disposició dels professionals del nostre territori que vulguin millorar o abordar des d'un espai de diàleg una situació de l'àmbit relacional dins del seu entorn laboral. Trobes a faltar la consciència d'equip? T'agradaria formar part d'un equip? A la feina treballem moltes hores i millor estar en bona companyia. Observes en el teu equip que existeixen grups que estan molt distanciats? Estàs en un conflicte interpersonal a la feina i et fa sentir malament? Ens pots trucar. T'has resignat a treballar en un ambient de relacions hostils i ho has normalitzat? Treballes en mode supervivència i això no va en consonància amb els teus valors? La comunicació amb els teus cats o company és un element limitant a la teva feina? Una comunicació efectiva en el treball pot aportar nombrosos beneficis. Motiva els treballadors i a les treballadores i tots els membres es sentiran escoltats i amb veu. Trobes a faltar dinàmiques d'equip o aquestes no són constructives? El desenvolupament d'habilitats comunicatives i de treball en l'equip ha de ser una prioritat al centre de treball. Les dinàmiques grupals afavoreixen la comunicació interpersonal, potencia l'assertivitat del conjunt de l'equip i cohesiona la relació i la interdependència entre les parts. Ets el cap d'un equip. Voldries ajudar els professionals que en formen part a entendre's millor entre ells? Com a professional d'un equip, t'agradaria reforçar el vincle amb els teus companys i amb el teu equip directiu? Teniu pendent una conversa difícil i la voleu enfocar d'una manera assertiva? Us podem acompanyar i trobar la manera d'expressar els vostres sentiments i les vostres opcions, sempre respectant els altres i trobant una solució que sigui apta per tothom. Has de millorar la comunicació del teu equip i no saps com fer-ho? Podem ajudar-te a identificar els interessos i les necessitats de l'equip per tal d'obrir el diàleg cap a posicions de col·laboració i de consens. Us esperem. Us esperem. Teniu alguna persona que generi situacions difícils o complexes en l'equip i no sabeu com revertir-ho? La unitat de mediació, com a eina facilitadora, us pot ajudar a gestionar aquest tipus de situacions i millorar en el clima laboral de tot l'equip. Està a les nostres mans facilitar-vos espais on poder dialogar per tal d'identificar aquests conflictes.
En aquests diàlegs intentarem facilitar als implicats que reconeguin els interessos de l'altre, que són tan importants com els propis, i ajudarem a que es prenguin compromisos assequibles. Si tu creus que el teu equip està desmotivat o que heu perdut la il·lusió o que en situacions complicades, amb moltes dificultats, l'equip no està ajudant, truca'ns. De vegades tenim la sensació a la feina de ser-ne guit perquè tenim la sensació de lluitar contra tot, no sabem bé contra què ni contra qui, i ens crea un malestar, i una sensació de malestar a la feina. Des de la mediació es pot analitzar les circumstàncies que ens porten fins aquí i podem facilitar eines per poder gestionar-la. Sents que les informacions que circulen dins el teu equip estan sovint deformades, impregnades de possibles rumors i falsedats? Consideres que els estereotips, els prejudicis, les etiquetes formen part habitual de les converses? És la manera normalitzada de referir-se a d'altres persones? Si no et trobes en cap dels casos anteriors, però ets una persona de tarannà positiu, optimista, que busques millorar i procurar que la gent estigui bé a la feina, i vols potenciar això, vine i pregunta'ns.